Acaba d'arribar des del centre humanitari la planta de tractament d'aigua. Alexandra, què és exactament? Correcte, aquesta planta de tractament d'aigua és un element de l'Aero d'Aigua i Sanejament, que és un equip especialitzat de resposta que també hem utilitzat en emergències internacionals. En breus minuts marxem cap a València, no? Correcte. Un cop arribem a València, s'ajuntarà amb l'equip humà especialitzat per fer-la servir i també es trobarà amb la resta d'elements que configuren aquesta unitat. Bidons d'aigua, filtres, aixetes, canals de distribució, grans bidons d'emmagatzematge i, molt important, material de promoció de la higiene. Quina capacitat té? Té la capacitat de captar, potabilitzar, emmagatzemar i distribuir fins a 225.000 litres d'aigua al dia per una població aproximada de 15.000 persones. Garantir la disponibilitat d'aigua segura i de qualitat, accés al dret a la salut, promoció de la higiene i prevenció de malalties.